La nova zona comercial Rambla Nord ha celebrat aquest dissabte la primera edició del tast de vins. Des de 3:45 i fins 10:45 del vespre, les persones que han passejat per aquest tram de la Rambla, que s'ubica entre la FAC Cultural i el Mercat de la Independència, han pogut gaudir de vins i caves de 22 bodegues que han participat en aquesta fira. Amb un preu de 18 euros, 15 si es comprava de manera anticipada, s'ha entregat un braçalet que permetia tastar els més de 80 vins de totes les bodegues i cellers amb denominació d'origen de Catalunya i 3 bodegues de Conca, Navarra i La Rioja. A més, amb la participació a aquesta fira s'ha ofert la possibilitat de comprar exemplars exposats amb un 10% de descompte. I vens aquí, compres un tiquet amb la teva copa i el teu braçalet i tastes vins i jugues, interactues amb la gent, socialitzes i aprens i disfrutes del món dels vins, que és una cosa que val molt la pena. I la veritat és que si aconseguim fer accions d'aquestes a la ciutat, comerç guanya, restauració guanya i la ciutat guanya, naturalment. Aquesta nova denominació comercial de Rambla Nord pretén agrupar les 15 botigues i les 14 ofertes gastronòmiques instal·lades a la zona per tal de potenciar un tram de la Rambla d'Ègara que no capta tanta atenció com la zona baixa de la Rambla a l'alçada de l'estació dels ferrocarrils. En aquest projecte també hi han col·laborat el Gremi d'Hostaleria, els Castellers de Terrassa i una banda de jazz que ha amenitzat la jornada a tots els amants del vi que han passejat per la nova denominació comercial de la ciutat.